Té la paraula l'il·lustre diputat Josep Maria Panyella. Gràcies, senyor president. Senyor conseller, pel que se'ns ha dit, ja existeix un projecte per a l'instal·lació d'un ascensor vertical per a fer més accessible l'entrada al centre de salut de Vinaròs. La pregunta és quina és la data prevista que tenen ja per a fer les obres, per a iniciar les obres i acabar en el problema d'accessibilitat que té el centre. Gràcies, senyor Panyella. Senyor conseller, senyor conseller. Señor presidente, señor Panyella, sí, efectivamente tenemos ya un plan, un proyecto básico de ejecución y mejora de la accesibilidad del Centro de Salud de Vinaroz. Entendemos que es una reivindicación adecuada y justa por parte de la ciudadanía de la ciudad de Vinaroz. Hay que remarcar que cumplimos con la normativa vigente en cuanto a la accesibilidad actual al Centro de Salud de Vinaroz. Y entendemos que en el segundo semestre, que empieza en breve, del 2013, o a más tardar, lo incluiremos en los presupuestos del 2014, y en el primer trimestre del 2014 se ejecutará la obra y tendrán los ciudadanos de Vinaroz mejorada la accesibilidad, que comunicará la planta baja con la entreplanta y el sótano a la citada estructura sanitaria. Muchas gracias. Gracias, señor conseller. Señor Panyella. Señor Panyella. Bé, gràcies almenys per la contestació concreta que ha parlat ja del primer semestre de 2014 per la realització, però em permetrà que faci un poquet d'història perquè hi ha una cosa en les quals no estic d'acord. Vostè diu que complís l'accessibilitat. Vostès mateixa han reconegut que no. Jo dic, en febrer del 2011 l'Ajuntament de Vinaròs va prendre un acord plenari demanant febrer del 2011 instant a la Generalitat a canviar l'elevador del centre de salut. En desembre jo presento una pregunta al respecte. Se contesta pel seu antecessor, el senyor Rosado, que el Centre de Salut de Vinaròs complix els requisits d'accessibilitat exigits per la normativa vigent. Bé, com ha dit vostè mateix, vaig a relatar-li en què se troba una persona que va en cadira de rodes quan va a entrar al Centre de Salut de Vinaròs. En primer se troba en una rampa sobre la mateixa vorera, curta, que apenes cap directament el que és la cadira de rodes, i que se troba en la porta. Mire, deixa la fotografia. Se troba una porta, quan està en plena rampa, que just és la porta obri cap a fora. En la qual cosa, la persona que està sobre la cadira de rodes té que fer marxa arrere i sort si té un cotxe aparcat darrere perquè l'aguanta, si no se'n va al mig del carrer. Això és l'inici. No és prou això. Ja hem arribat a aquest punt, entrem i ens trobem, així té la fotografia també, amb el que és la plataforma, amb un desnivell del voltant de 15 centímetres que té que s'apujar amb la cadira de rodes perquè la plataforma, segons vostè, complís. No sé si això dels 15 centímetres és complir i té que superar ixe desnivell. Aleshores, després de tot això, entra i s'exitua sobre la plataforma, alça la barra i només se posa en marxa, la barra li cau sobre el cap perquè no s'aguanta plantada ixa barra. I per tant, ixa és la tercera obstacle. Ja hem pujat, hem salvat la barra, arribem dalt. I quan arriba al contacte en el primer pis, en la primera planta, resulta que hi ha una distància de varios de 4 o 5 dits entre el que és el final de la plataforma i l'inici de la planta, amb un desnivell també. I una vegada s'ha arribat a això, quan baixem, el desnivell és tal que hi ha passat, una de les persones a les quals vaig estar va caure en la baixa, si no acerten a aguantar-se, a suportar-se sobre la porta i aguantar-se, paren al mig del carrer una altra vegada. Clar, quan vaig ensenyar al senyor Rosado, li vaig enviar al senyor Rosado totes aquestes fotografies, ja no va ser, no me diu que no complí, però me diu, mire, i en la segona pregunta, diu, vostè pensa que després d'això complís? La contestació que me diuen aleshores, en maig, és s'està estudiant la millora de l'accessibilitat del Centre de Salut de Vinaròs. Quan sense fotografies, segur que no tenien informació, segur que no tenen diputats vostès en Vinaròs, perquè quan sense informació prèvia, me diu que complia, calles vostè, per favor, me diu que complia, esgarre paperets, per favor. Quan dic que complia, quan li ensenyo les fotografies, ja únicament me diu que van a fer la millora. Mire, senyor conseller,
Li aconsella que mire la llei 1/1998 de maig de la Generalitat Valenciana d'Accessibilitat i Supressió de Barreres Arquitectòniques, Urbanístiques i de la Comunicació. Diu el seu preàmbul: tots els ciutadans i ciutadanes sense discriminació possible tenen dret a gaudir en condicions d'igualtat no tan sols dels espais urbans, sinó també de les àrees de relació social i cultural. L'article 20 marca què cal fer en els edificis existents, quines actuacions tenen obligació vostès de fer. El 29 diu que el Consell actuarà com a coordinador del compliment de les prescripcions previstes, i estem parlant de l'accessibilitat als edificis públics, i que durà a terme accions com impulsar el compliment de la present llei. Però és que no és prou. L'article 33 parla de les infraccions i diu que les accions o omissions que contravinguin les normes sobre accessibilitat i supressió de barreres arquitectòniques constitueixen faltes, si són greus, les que obstaculitzen, limiten o dificulten de forma molt important el lliure accés, i molt greus, les que impedisquen el lliure accés i ús de qualsevol medi. Faltes molt greus, conseller, es multen en quantitats de 10 milions a 50 milions de pessetes. Vostès estan incomplint. Vostès estan fent una falta en aquest moment. Pense que se tenen que esperar fins al primer semestre de l'any que ve, encara.